El camí per aconseguir la mobilitat sostenible a la ciutat de Reus passa per un canvi del model actual, que també ha d'incloure la incorporació d'altres tipus de vehicles. Més enllà de l'aposta que es fa a la capital del Baix Camp pel vehicle elèctric, també hi ha un projecte de bicicleta compartida en marxa. Com també la bicicleta, com un vehicle que a més doncs, és saludable, és sostenible mediambientalment i a més de la manera que ho estem proposant des de l'Ajuntament, que és amb un sistema públic que gestionarà directament l'empresa, la societat pública, Reus Mobilitat i Serveis. Efectivament, ara ja hem dut a terme la licitació i, per tant, ara ja hem fet un pas important. Disposarem de 250 bicicletes mecàniques, per tant, no elèctriques, perquè volem fomentar també la mobilitat que sigui saludable. El sistema públic de bicicleta compartida s'emmarca dins del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència de Fons Europeus Next Generation. El projecte ha de començar a funcionar amb 250 bicicletes mecàniques, un miler de punts d'ancoratge i una vintena d'estacions. La previsió és que abans del 2024 es pugui començar a utilitzar el servei a través d'una aplicació per a dispositius mòbils. Per tant, nosaltres preveiem que des de l'adjudicació, aproximadament en uns 10 mesos, per tant, en menys d'un any, des de que s'adjudica, doncs, tindrem aquí el sistema de la bici compartida, que és una clara aposta per un sistema públic de transport i que, a més, doncs, és individual, sostenible i que també serà econòmic. L'empresa que subministrarà el servei és World Factory Bike SL per un import de gairebé 161.000 euros sense IVA i ha estat escollida entre les tres empreses que s'han presentat a la licitació.